senyors, com estan? Benvinguts un dia més en Clau de Vi. Estem contents de trobar-los aquí, esperant a veure què els explicarem avui. Vostès ja saben que l'Enclau de Vi és un programa que, essencialment, el que pretén és fer-los passar una bona estona. Això, punt número 1. El que passa és que pretenem fer-los passar una bona estona explicant-los alguns aspectes del món del vi que, si a més, un cop acabat el programa, ens han permès tots plegats aprendre alguna cosa i poder gaudir més de cada copa de vi que ens prenguem, millor que millor. El que passa és que no tothom s'acosta al món del vi d'aquesta manera. Veuran, segur que estaran d'acord amb mi que cada vegada és més corrent que les persones considerem, aquest és el nostre criteri també, que tenir coneixements bàsics i saber detectar els elements fonamentals d'una copa de vi que un es pren forma part de la cultura d'una persona. Això, cada vegada hi ha més persones que pensen això igual que nosaltres. I, per tant, que està ben vist saber coses de vi. Però això té una conseqüència col·lateral, que és que també cada vegada hi ha més gent que, sense saber-ne res, volen fer veure que en saben molt. Aquesta mena de personatges són els que nosaltres anomenem els fantasmes del vi. I tot i que si un sap quatre cosetes no és difícil de detectar-los, la veritat és aquesta, emprenya una mica que existeixin. Per què? Doncs perquè al final acaben estenent la idea que el ritual del tast del vi doncs és només parafernàlia, és més teatre que una altra cosa, i això no és així. Sense anar més lluny, jo mateix, fa uns quants mesos vaig assistir a una conferència de vins de l'Empordà. Concretament l'organitzava la cooperativa Empordàlia. I allà hi havia tres personatges, que a més són coneguts de tots vostès, que feien aquesta conferència. Però va ser penós. Penós perquè aquests tres personatges resulta que es vantaven de saber tastar vi. Però no, això no era així. I, per tant, formaven part d'aquests fantasmes del vi als quals avui volem fer referència. Bé, doncs avui en aquest programa els hi passarem comptes d'això, en aquests tres personatges. El primer que vull fer és que vostès es facin una idea de com va anar tot allò. De manera que vegin aquestes imatges i entendran perfectament què vull dir. Mirin. Anem a procedir per la gent més... que no hi entengui, diguéssim. Per la gent més burra, diguem-ho. Primer s'ha d'olorar el tap. Ai, que n'haurem de fotre de collonades. Abans de provar el vi, s'ha d'olorar el tap. Porta el tap, veus? Hòstia, m'has deixat enganxat aquí una mica. Oh, collons, hòstia, que tinc. S'ha de vigilar perquè ara m'has canviat tot el sistema. Què et diu aquest tap? A mi res, vinga, va, porta una copa. El vi primer s'ha de decantar. Primer s'obre, s'olora el tap, i després el vi s'ha de decantar. Eh? Bueno, jo el decanto cap aquí... cap un tot... Si el... Penseu que si el decantem massa lluny, llavors no hi arribarem. Ves allà amb aquella càmera d'allà i fot el vi així a contrallum. A veure què et diu. El càmera. Deixa que el vi parli. Deixa que avui et parli. Què, vi? Què? Dos de l'Empordà ens hem trobat aquí a Girona, eh? Molta conversa no té. A veure, ara li hem de prendre la temperatura, en el vi. Ah. Eh? Tenim un termòmetre, eh? I al vi se li ha de prendre la temperatura. Tu, escolta, si vols, per anar guanyant temps, jo li puc prendre la pressió. Ara al vi, quan el d'això... ens hem fotut una ampolla de vi en un moment. Jo no he notat res, eh? És el que em passa a mi. El primer tas, jo no noto res. A veure... Aviam el segon tas, si noto alguna cosa. Tu, Quim, si de cas no salto tots els passos aquests anteriors. Estàs en condicions de fer una anàlisi del vi o encara et falta... Me falta aquest punt que dic...
parla. Sí, ara... A que et parla, ara. Més que parlar, em fa parlar, ara. Què hi hem de trobar en aquest Quim? Lo mateix que l'altre, però més fosc. Ui, què, us ve de gust un granatge o què? Podem un granatge? Sí, sí, és bo, això és fi, és fi. És fi. Té, espera, deixa'm enviar la temperatura. Correcte! Escolta'm una cosa. Vols que deu la canti un moment? Sí. Fet-ho. Sí, és clar, tot això fa molta gràcia. Jo ja ho entenc que fa molta gràcia, però això és patètic. Això és patètic. Bona nit, Garrigues. Oh, bona nit. No. Patètic, patètic per què? Patètic. Coi, per què? Perquè això, vosaltres feu veure que en sabeu, no en sabeu res. No, a veure, des d'aquí, bueno, primer de tot, senyor Corpori, bona nit. Bona nit. Bueno. Encantat, senyor Garrilla. Bueno. Hola, Corporis. Hola, Corporis. Què tal? No, primer de tot, sí. demanar perdó a tota l'audiència que veu. Sí, esclar. Mm. Que ens costa, que és molta. Sí. Que, vull dir, perquè en aquest país es mama bastant. Sí. Vull dir això. Demanar-los perdó, perquè quan vam fer això nosaltres no havíem encara entrat a la secta del vi... No, secta no. Secta no, secta no diguis secta, això és tot, més... No havíem entrat en el món aquest de la... De la bueno, el clan. El clan de vinaters. La màfia. La màfia aquesta no la coneixíem i hem fet uns cursos que, per cert, ens ha costat bastants calés, perquè aquí sí que no se n'estan pas, eh? Un curs de tastar vins et poden fotre... N'aprens, eh? Al final n'aprens. I ara no ho tornaríem a fer mai, això. El què, el curs o això que veu fer fa uns quants mesos? Ni una cosa ni l'altra. Ara ja en sabem, ara ja en sabem. Ara tu ens portes qualsevol cosa per tastar i nosaltres et diem crac, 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 crac. O ja ho dèieu aquí també, crac, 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 però cap crac era cert, cap crac estava bé. No. Aquí hauria de ser una cosa... Esteu disposats a fer-ho aquí, això? I tant. Després d'haver fet el curs aquest, sí. Sí? O sigui, si nosaltres ara aquí fem un tast, això és la taula, com que segur que no heu vist mai el programa, oi que no? Això és la tele. Aquesta taula és la que fem els tastos, habitualment. Jo us he fet seure aquí... Veus, això és... Això és roure. És roure. Veus, té molt... Una barrica de... És una barrica de roure. Americà. Americà. És americà. Americà. Ah, està bé. Americà. Això no us ho sabria confirmar en aquest moment. Però el que sí que sabria dir-vos és que si esteu disposats, davant de l'audiència, aquí podem ara mateix fer un tast. Doncs vinga. Però fer un tast amb el següent condicionant. Si jo noto alguna fantasmada com aquesta, jo faré sonar això que ara sentireu. Escolteu. Això és un so com d'error, allò de concurs, que és un gong. Jo faré sonar això. A veure què passa. No pateixis, que això no tindràs pas per què fer-ho sonar, ni molt menys. A no ser que tu diguis alguna bestiesa. Ah, també pot ser. Llavors te la farem sonar nosaltres. Molt bé, d'acord. Mira, el primer que vull fer és presentar-vos al nostre sommelier, el Josep Roca, si vol entrar. Home, Josep! Què diu, Josep? Com està, Josep? No sigui sorpresa! No ho sabíem, que el tenies aquí. No sigui sorpresa, Josep! Però que el coneixeu, el Josep? Hombre! Sí, dels lavabos i... Ens hem vist abans aquí a l'entrada. Us heu vist? I què són? Vosaltres no sabeu que la primera fantasmada és fer veure que coneixeu l'expert? Ja només començar ja haurem de sonar això. A veure, això. Això. Només començar ja. Això és el que fan tots els que no en saben. Diu, home, jo sóc molt amic del sommelier. Tu els havies vist mai, aquest xicot, sí, no? Sí que els he vist. De fet, clar, és que Girona és petita. I alguna vegada els he vist a casa de la meva mare menjant fideus a la cassola. Que allà doncs sí que cuina bé. Allò sí que es cuina. Que hi ha fills que diuen... És que amb l'estrany que no hagi pres de la seva mare amb el bé que cuina la dona. Ara, els fills, a veure, gots de vi i la mare que cuini. Mirem de quedar una mica bé. Doncs va, fem el tast. Vinga, va. Per començar hauríem de triar un vi. Quin vi triaríem? Ep, sisplou. Sisplou, eh? Amb això no vingueu amb collonades, eh? Què? Vull dir, un bon vi o és un Riojas o un Ribeiras, eh? Ah, sí? Un Ribeiras. Vull dir, no, sisplou. Un Ribeiras del Duero. No em porteu un altre... Jo, això sí que tinc sagrat. Bon vi, eh? O Riojas o Ribeiras. L'altre no vol per res, eh? I que sigui del Duero, eh? I que sigui del Duero. Porteu Ribeiras del Tajos i així, eh? Ara portem el vi, però el primer que farem és fer això. Ja després explicarem. Què ha passat? Res de Riojas i Ribeiras. No es pot dir res. No, és que anirà de sobrat tot el programa. No, escolta, jo no vaig de sobrat, però escolta, aquest tas el veu fer amb els sínols d'Empordàlia.
No sé, no me'n recordo. Sí, doncs jo sí que ho sé. Per tant, us sembla bé que tornem a tastar aquest vi? Ah, sí. Tu què et sembla? Tu tens un bon record, sí, Carles? Sí, però ara no em fa res tornar-hi. No em fa res. Josep, el tenim, els sinuls, aquí? Sí, sí. Doncs endavant. Vinga, vés-lo a buscar, ja hauria de seguir aquest vi. Tu devies agafar una trompa com un piano, aquell dia. No pensis. No. Estàs acostumat a veure aquest nivell. No pensis, vull dir... Com vulguis. Guaita'l. Guaita'l. Carai, si me'n recordo d'aquest. Sí, el sé. És un vi de l'Empordà, és un bon vi... D'això, sommeliers, sí? Que el vi negre ha de ser a temperatura natural. Què vol dir temperatura natural? Temperatura natural és temperatura de l'ambient que hi ha. Això, aquest vi és calent. Aquest vi és calent, vull dir que m'hauria de canviar. Però te'l serveix el Josep Roca, aquest vi? Aquest vi és calent. Vull dir que... Home, deixa'l fent vell, ell s'ho maten, carai, ell té més que tu. Bueno, però, carai, això, aquí se li fot... Ja l'heu provat? No, no, espera't, aquí se li fot la... Però què fots amb això? La temperatura... Que et marca? Que et marca 30 i pico. 30 i pico. Aquest vi té febre. Ja l'has tornat a... Aquest vi té febre. Aquest vi té febre. A veure... Escolta, treu això i aixuga-ho, perquè això no... No crec que vagi per aquí, la cosa. Treu això i aixuga-ho. Bé, aquí tens un drap. Després explicarem aquest soc a què venia. Mira, si en aquest programa no hi entenem de vins... No, no, clar, llavors, si llavors ens fan venir nosaltres i el vi... On té l'ampolla, sisplau? Allà, allà. On té el sometent? El sometent. Escolta, que és sommelier i no sometent. Això, eh? O sigui, un vi s'ha d'olorar. El que no podem fer és posar-nos un vi a la boca sense saber... Imagina el que pot haver aquí dintre. I us fot pudor, mirem-ho. El sometent aquest ha servit el vi sense olorar, i això es fa llum. Ah, i s'ha d'olorar així, això? Sí, home, esclar. Si el veus una mica de baix... Ara, tampoc m'han fet bé, això? Tu tira't. Olora el vi. Sembla que sigui bo. Sembla bo. Posa-me'l a mi. Posa-me'l a mi. Aquell dia veu olorar el tap. El tap. Ens van dir, el tap no. I llavors sabem què és l'ampolla. Sabem què és l'ampolla. Molt bé. Una altra cosa és... El vi s'ha de mirar sempre el color. Sí, amb això tens raó. Amb això tens raó. S'ha de mirar el color, que puguis posar contra llum, que puguis mirar així ben bé. Sí, que ho vegis bé. Tira, em sembla bé l'explicació. Sí, el vi s'ha de mirar, com tu dius, s'ha de mirar. Deixa-ho estar. Home, és que a mi aquesta mena de llum em fot nerviós. D'aquí 4 dies que programa... El vi l'has de mirar a contra llum. Ara. Veus? Que ho miris bé, a veure si porta... Bàsicament s'ha de mirar així perquè no hi hagi suro, perquè hi caigui algun mosquit. Alguna vegada dius, m'he caigut algun mosquit, i llavors te'l veus i dius, cony, té tropezones. O les ulleres, que a vegades serveixes el vi, clar. Per exemple, a la copa. Per buscar-les, que sàpigues on són. No les veig, doncs els tinc, no? Són aquí. O per remenar, també va bé. També va bé per remenar. Una cosa sometent que et volia dir... Ja m'està retirant. Ja me pots fer el favor de retirar-me aquestes copes, que no els vull veure pas aquí. Escolta, què? Amb això tens tota la raó. Ah! Amb això té tota la raó. Aquí no hi ha gongs que valguin. Aquestes copes no... Ja me pots retirar aquestes copes i posar-me unes copes d'aquestes grosses que pel vi d'aquest de... Amb això és veritat, veus? De l'Empordà. Hi ha molts llocs que serveixen una copa d'aquest tipus. I, en canvi, aquesta copa no és adequada. No sé ben bé si saben per què no és adequada. A mi m'agrada molt. Ah, t'agrada? Jo la trobo una copa collonuda. Sí. No, no, maca ho és. Maca ho és. Però aquesta què et sembla? Això. I aquestes valen calés, eh? Home, què et penses? Fusta de roure, copes de calés... És bohèmia, no? De bohèmia en diuen? Bohèmies? Copes bohèmies, no? Sí, són bohèmies, sí. El que hauríem de fer, per això, abans de servir, és... Tu l'has airejat? Ah, els que teniu vi, tu no en tenim encara. Però és que a mi me'n falta, eh? Ah, perdona. A mi n'hi falta. Posa'm a vi aquí. Home, copa petita, la quantitat estava bé, però copa grossa, potser una mica més de vi, eh? Mestre, si hem de començar a estalviar el vi d'aquesta manera, ho pleguem, eh? No tenim calés, aquest programa? Si és per calés, guaita, eh? Tu no et preocupis, que aquí està tot pagat. Posa-li vi. Home. Posa-li vi, Josep. Posa-li vi, Josep. Ah, Josep. Tu saps el que veu, Josep? Ara anem bé, vale, ja està bé. Això mereix això. Molt bé, continuem. Jo vaig fotent gongs. L'arribarem a provar, aquest vi, o no? Sí, segur. Però tu deies no sé què, tu. O sigui, s'ha d'airejar. El que és el vi s'ha d'airejar. També tens raó, amb això. O sigui, aireja'm el vi. Aireja'm. Ara. Sisplau, corporis. Aireja'm el vi. Corporis. Sisplau, Roques, una mica de vi, que no. Aireja el vi.
Escolta, que agafarà una calipàndria el vi, si el bufes tant. Deixa'm estar. Perdona, això s'ha de fotre... Això és fallo, no? Això és error, sí. Endavant l'error. El vi no s'hereix així, home. Ah, no? Com si hereix el vi? Com? Com si hereix? Cony, el vi l'has de mirar de fer passar d'un costat a l'altre, perquè aquesta és la manera que veus el vi va agafant hereix. Veus així? Ja. Quin va i ve? Bueno, escolta, mira... Hasta una velleta aniria bé aquí. Bueno, és igual, en fi. Aquí tens una mica tovalló. Escolta, això que has fet no és del tot correcte, però tampoc mereix un gong. Ah? Després li demanarem al Josep, per què no? Va, tastem el vi d'una vegada. Tastem el vi d'una vegada. Ja hem vist el color, ja hem vist que no hi ha mosques, ni suro, ni no sé què. El vi s'ha d'agafar bé, que no et marxi. Això mateix. Ah, això. Jo aquests que agafen per aquí, dic, és bé de fotre el d'això a casa teu. El vi s'ha d'agafar bé, per aquí. Molt bé, doncs agafem-lo bé. Agafem-lo bé, aquest vi. Molt bé, ja està perfectament agafat. Ara fot... Tampoc? Tampoc. Tira endavant. A veure. Aquest amb dues mans, fantàstic. Té boquet. Sí, té boquet. Té boquet aspre. Té boquet aspre. Tornem-hi, per favor, que té. No l'heu trobat, el boquet aspre? És aspre. És el boquet, jo quan m'ho he... Dic, aquest boquet... Mira'm la llenga. Ai, sí. Que és aspre. És aspre. El que veig és que és molt vell, aquest vi. Ah, sí? Com ho veus, que és vell, el vi? Ho veig per les... Veus les llàgrimes que queden a dins? El llagrimal. Veus el llagrimal? Veus que és vell. Ai, que és vell. Ai, aquest vi, ai, aquest vi que és vell. O sigui, que amb la llàgrima tu veus que és vell, el vi. Llavors, com ho pots fer? Amb una mica de graciosa, sempre li baixes l'edat. Els rejuvereixes. Va dir, aquest vi és vell, fot-hi un trago de graciosa, llavors a la mesura que d'un, i això et baixa l'edat del vi. Està bé, doncs escolta, saps què et dic jo? Et dic això. I ara continuem. Jo ja tinc ganes de fotre el camp d'aquí. No és que et digui la veritat, per venir aquí, que et digui que tot el que dius et posa malament, guaita, em quedo a casa i la mar de bé, saps què t'ho vull dir? Escolta, aquí... No tens res per escopir? Bona pregunta. Sí, no escopir, això l'he fet, Podem buscar alguna cosa per escopir, que es veu que vol assaborir-lo? Tindríem una escopidera, Josep? No, sí, hi ha algú per picar, també, Josep, si tens. uns barbarecos o unes olives, tu mateix. Tinc constipat, tinc com una mica de tapat d'aquí pit. Sí. Faig molt de moc. Ah, sí? I tens per treure-ho. Per què no quedi lleig aquí sobre? Escolta, aquí tens una escopidera. Escolta, escopa el vi. No, el vi no paga l'escopidera. El vi no. El vi no. Aquest moc que me va sortir d'aquí, que porto tota una setmana, que se m'ha regenerat moc, Porta un tas, l'escopidera. És bo aquest vi, sí que és bo. Ara parlant clar, és un vi bo, És un vi que està bé. Jo proposo que deixem el tast. Ja han sonat bastants gongs. Fem entrar el Josep. Per favor, Josep, seu aquí al teu lloc. Hombre, Josep. No hi torneu, no hi torneu. És el d'abans. És el d'abans, el mateix. És el sometent. Què tal, Josep? I a partir d'ara comencem a explicar tots aquests gongs que hem fet, perquè déu-n'hi-do. El primer de tots era a propòsit de Rioja, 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 Riberes, Riberes i Riberes. Sí. El que fan totes les persones que no hi entenen és anar al tòpic. I el tòpic diu que els vins bons són de Riojas i Riberes. Una persona que en sap de veritat, sap distingir un vi com el que estem tastant, que no és Rioja ni és Ribera, i és un bon vi. Per tant, això és una primera fantasmada habitual. Compte amb les persones que fan això. És veritat o no, Josep, això? Totalment d'acord. De fet, arribem a simplificar-ho d'una manera absurda, no? I entenc que és molt important obrir aquest aspecte. Un altre dels gongs que ha sonat és a propòsit del que el termòmetre que ha fet servir el Carles. És veritat que el vi s'ha de mesurar la temperatura que té. No és veritat que hagi d'estar a la temperatura ambient, com tu dius. Això no és així. Per què, Josep? Bé, perquè en principi aquest vi l'hauríem de servir 14-16 graus, fresquet, tal com estava, tal com l'heu begut, més que assaborit. I a més, naturalment, quan mirem la temperatura, no ho mirarem amb un termòmetre d'això que és, de la teva casa... No, me l'ha donat en Molina. En Molina, d'això. Hauríem de fer-ho amb un termòmetre d'aquestes característiques, per exemple, que és un termòmetre de vi. I com ho hauríem de fer? A l'ampolla, a la copa, o com ho hauríem de fer? No, a la copa, per exemple, estaria bé. Es deixaria així, això? Sí. De totes maneres, penseu que ara hi ha mecanismes molt més eficients i molt més agilitzats. Hi ha que són digitals i que només amb una sonda des d'aquí podríem saber exactament la temperatura que hi ha. Què dius, ara? Sí, sí. Però què vol dir això digital? Que tu l'apuntes i... Sí, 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 com un làser. O sigui, tu l'encares i saps a quina temperatura està. Sí. I si és un cafè amb llet, també. Sí, sí, també. I la febre, també. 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 Si me la fots aquí al front, amb aquesta... També. Collons. Però si vas calent o no. Ja. Canviem, anem un altre. Jo crec que aquí, a mi, si em poguéssiu posar el gong aquell, a mi em faria gràcia, perquè el que ha dit ell...
Vigila, perquè també nosaltres... Escolta, el vi s'ha d'ensumar, s'ha d'enflairar, tots vostès ho saben, però no coll d'ampolla, no fotis. El vi no s'ensuma, coll d'ampolla. Com s'ensuma, Josep, i per què? No, millor directament amb una copa. Tenim possibilitat, a més, de poder fer un gir en rotatori i segurament s'esplaiaran millor els aromes. Per això es necessita copa gran, per poder moure el vi. Bueno, després hi ha una altra cosa. Tots hem mirat el color, hem mirat el vi. Però, Quim, tu has mirat el vi... Jo agafant... he mirat el vi... No l'has agafat així, el vi? No, home, l'he agafat, com que no se m'escapi la copa... Què veus aquí? Quin color veus aquí? Només veus dits aquí? No, aquí... Aquí només veus dits? Puta, esteu carregats de punyetes, ja t'ho diré. Home, mira, què he fet, Josep, què he fet malament? Ara ho estàs fent perfecte. No, ara, ho he fet bé? Ara... Amb la petita, més a més. Clar, el vi... Has agafat el vi d'aquí sota? O d'aquí o de la tija? Imagineu-vos que és una flor. De la tija, de la cama. El tanto, imagineu-vos que és una flor. I el agafes per la tija. Ah, per aquí. Sí, perfecte. Per aquí, perquè llavors veuràs el color posant-lo sobre un fons blanc que tens a davant, inclinant-lo. Veuràs, tu ho fotràs a fora, perquè quan en tens tant, no el pots inclinar. Aquí el tinc. Mira, veus, aquí el tinc. Aquí el tens. És aquest. I quin color té? Quin color té el teu, Quim? Color vi. Sí, el meu també. Color vi. O sigui, el vi s'ha de fer així i mai així en l'aire, com si fos el calze de la meva sang, la sang de l'Aliança Nova i Eterna, no? Home, també es pot venerar, i tant. Es pot venerar. Xin-xin. No es brinda mai amb vi o...? Sí, es pot brindar. I tant, això és alegria. Aquesta l'hem encertat, veus? El que hi ha una altra cosa, Quim. Quan tu agafes la copa d'aquesta manera, així, el que aconsegueixes és una copa com aquesta. Fixeu-vos quina copa. A veure si veiem aquesta copa com és. Sí, noi, com les que tinc a casa. Igual que les que tens a casa. Plena de ditades. A veure si la veiem. Sí que es veu bé. I més si menges un rostit o així. Sí. Clar, llavors les copes queden... Queden llardoses, diguem, no? Per tant, no només veus dits, sinó que a més no veus el color real del vi, perquè el que veus són grapejades constants. Aquest era un altre dels gongs que jo he apuntat per aquí. Després, a veure què més heu dit. Heu dit el boquet. El Carles diu, aquest boquet... El boquet. El boquet és aspre, dit. Aquest boquet és aspre. El boquet no fa referència a l'espró del vi ni a res tàctil. El boquet, encara que aquest se n'enfoti, el boquet és el conjunt d'aromes que té el vi, no res tàctil. És així, Josep, això? Sí, sobretot aquesta part de les olors de l'envelliment, de les aromes que en diguem terciaris, que serien els aromes més marcats per la fusta i la criança. La barriga. Per tant, i el conjunt... sobretot els terciaris, però el conjunt seria... Un boquet ve del francès, no? Un boquet de flors és un conjunt de flors distintes, diferents... I del llatí. Del llatí. Del francès ve del llatí. Perquè és una llengua romànica i això ja ve de lluny. Perquè això ve de lluny, perquè els romans ja en bevien de vi. Segur. I es fotien garum o què s'hi posaven? S'hi posaven de tot, s'hi posaven. S'hi posaven de tot. S'hi posaven romaní. I romaní. I bastantes coses hi posaven. I coses. I tant. I finalment, llavors se'l bevien. Finalment, han explicat, en algun moment ha sortit, que la llàgrima era sinònim de vell. Jo avui m'hauran de disculpar, però a mi aquesta gent em fan molta gràcia. I, per tant, em costa molt... És recíproc, és recíproc. És recíproc, sí, noi, sí. El que passa és que jo no voldria fer-ne. I ell sí, perquè és la seva feina. Finalment han dit que la llàgrima era sinònim... Un paret, una llàgrima. Va, deixeu parlar en corpori. La llàgrima, la llàgrima de la copa, eh? Què hem fet aquí? Fa vell. Sí, aquest, no sé, Rafael, no sé què s'ha embolicat, que feia vell, que la barrica... La llàgrima, és veritat que s'ha de mirar, el regalim que fa el vi s'ha de mirar, però no per veure si és vell o jove. El regalim és l'alcohol, la quantitat d'alcohol que té el vi. Com més densa baixa la llàgrima i més pròxima està la llàgrima, més alcohol té aquell vi. El que passa és que moltes d'aquestes coses... L'etiqueta ja ho posa. És veritat. Jo molts cops, saps? Llegeixo l'etiqueta i dic, bueno, i me'l foto, saps? I vas més a l'idea, trobo jo. Sí, per exemple, l'alcohol sí. L'alcohol el diu normalment l'etiqueta. Esperem que nosaltres, ben fet això, hi hagi molta gent d'aquests que són fantasmes que n'aprenguin. Que n'aprenguin d'una vegada. I que d'una vegada per totes, que deixem de... Nosaltres ho hem fet expressament tot bastant. Sí, no? Sí. No, jo el que està claríssim és que en aquella conferència que jo els vaig dir que... els havia dit que vaig assistir de tots tres, la gent els va calar de seguida. Només van pujar a l'escenari i ja van veure que no en sabien ni un borrall i que allò anava de broma. Si no, mirin com van començar. Bueno,
matí que escoltàvem a la Nova... Hòstia. Ha vingut un metge? Aquest que parlava era un metge? A Nova, Rafael. Cony, era una Nova. Una Nova. O t'ha fet l'explicar d'aquesta, amb totes aquestes paraules tan tècniques, i això és una Nova. Bueno, això és un metge, no? Hi ha el cardiòleg, el ginecòleg, que és el d'això. Una Nova no és un metge. Que quan que tractaria si fos un metge? També a vegades t'asseguro jo que... Bueno, l'Anu? No? No, el que fes. No, no, Rafael. Una Nova no sé és, si... és una persona... És una persona que beu vi. Exacte. Ah, bàsicament. Bueno, això no sé si se'n diem un borratxo, eh? Bé, senyors, és obligatori que jo en aquests moments faci diverses coses. Primer de tot, donar les gràcies a CIES Televisió, que és la televisió per internet de Girona, que ens ha cedit aquestes imatges perquè va transmetre i va gravar tot aquest acte sensacional del qual els hem ofert un petit resum. I després, naturalment, agrair a tots tres components del Teatre de Guerrilla que avui siguin aquí i que us presteu d'aquesta manera amb complicitat al nostre joc que ens permet explicar unes coses. Moltes gràcies, xicots. A vosaltres. A vosaltres per convidar-nos. Jo voldria ara... Jo sé que vosaltres el... normalment ensenyeu el personatge i no ensenyeu gaire la persona. Un dia el Rafael em va dir que som molt avorrits nosaltres, no? Si ensenyem la persona. Jo no sé si sou avorrits, però voldria mínimament que m'expliquessi una mica quins són els vostres hàbits de consum del vi, si en beveu realment o no, si us agrada. Quim? Jo no hi tinc especial... No, no, no... Diguéssim que no he deixat que entrés en el món del vi, no? No tens curiositat? No especialment. M'agrada el vi, m'agrada, sobretot quan anem a sopar i amb ells que els agrada més que no pas jo, evidentment el trien ells o altres companys que hi tenen, que tenen més afició, i sempre m'agrada doncs, deixar-me assessorar en aquest sentit. Però no... Jo sóc dels que em poso bastant graciosa. Sí, sí. Ara parlo seriosament, eh? No, sí, sí, sí. Sóc dels que dinant un vi de la casa amb gasosa, però sí que és cert que de tant en tant doncs, m'agrada i trobes coses i dius, carai, aquí, realment amb el que he menjat, evidentment hi havia d'anar aquest vi. Rafael, però tu? No, Rafael més. Jo ara estic... No diré que estic enganxat al vi, però sí que al cap de setmana sempre procuro tenir... I ja que estem parlant de vi, jo recomano els de... Costers del Segre de l'Oliveres. Ah, home, sí, la cooperativa de l'Oliveres. Sí. Que, sí. Bueno, sóc un fan dels seus vins, els vins blancs que fan aquella gent. I... Sí, hi ha el Mi Senyora, hi ha el Bagaliu, el Blanc de Marges. Sí, sí. A més, en aquesta cooperativa, si no tinc mal entès, en alguna de les fases de vinificació hi intervenen disminuïts. Sí, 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 que també ho fa, bueno, ho fa que al moment que el beguis, doncs, igual que amb a Olot, no?, que hi ha allò de... La fejada, doncs, són aquests tipus de cooperatives que estan bé, a part del producte, el tipus de feina que fan. Carles? Jo com en Rafael, però una mica més. Jo, sí. S'ha vist, això sí. Ho hem intuït. El vi és una beguda interessant i que acompanya molt bé els menjars i, per tant, el faig servir per acompanyar els menjars. Però ets d'aquells que se'l mira, que el va buscar un d'especial o no, que compra... No soc cap exagerat amb aquestes coses, ni molt menys, ni tampoc cap entès, ni faig el fantasma. No. Em deixo assessorar per professionals i... No, tasta aquest que t'agradarà, no sé quan, ja em diràs el què. Explica què n'has comprat. Molt bé, val, sí, he comprat una barrica de vi. Una barrica sencera? Sí. Són tres... I dius que tanta fot. Són 300 ampolles. 300 ampolles? Sí. Això què és, Josep? Això deu ser Rioja, no? Suposo sí, que una cava molt petita a la Rioja, una bodega molt petita a la Rioja, doncs, que el meu germà ja coneixia i em va dir, vine, irem a fer una excursió a la Rioja i vam tornar amb una barrica de vi. No vam tornar amb la barrica, sinó que la barrica està allà, serà un criança i aquest novembre doncs, ens portaran les 300 ampolles. I això que ho heu comprat entre 10 o 12 o així... No, el meu germà i jo. Ah. O sigui, però tu, compte, 300 ampolles... No, en falten 65 encara. Sí, sí, sí. I si tu comptes... Què vols dir 65? Ah, clar, 365. Hi ha 65 dies que no ens agradaria l'any. I si tu comptes que si veus vi per dinar i vi per sopar, llavors encara faltaria una altra barrica. Sí. Mira, heu tu de marxar pensar... la setmana que ve a comprar una barrica. Aneu justos, eh? Jo me'n recordo el meu pare, als 12 anys, que em va venir a trobar de xerrar d'home a home. Ah, sí? Jo tenia 12 anys, me va seure. I diu, ja ets un home, ara... I ho vine, vam anar al celler tots dos, diu, aquesta és la teva bota. A partir d'ara, tu t'has de cuidar d'aquesta bota l'has de portar tu,
I a partir d'ara has de beure d'aquest vi que faràs créixer en aquesta bota. Una bota petita, no pensis que fos allà un, dos bots. No, no, res, una bota petita. I allò em va marcar. Però què vol dir, tu, a partir d'ara et faràs càrrec d'aquesta bota? O sigui, la bota era buida o plena? Tu no has parlat mai en sèrio amb el teu pare? Alguna vegada sí, però quan a mi em va dir hem de parlar als 13 anys, no era de vi. 12 anys. O 12 anys, no era de vi, era d'una doncs, altra cosa. Doncs no has parlat en sèrio amb el teu pare. Clar, clar. Has parlat en sèrio amb el teu pare i tens una conversa pendent, si és que hi ets a temps, eh? Vull dir... Home, els 12 anys els he deixat bastant enrere. Doncs, no, però a veure, però explica'm, o sigui, aquella barrica era buida o plena? Aquella barrica era buida. Buida. I llavors vam anar a fer la brema, que a casa teníem una vinya d'híbrid, eh, teníem híbrid a casa, no, que no saps què és híbrid. No sé què és l'híbrid. Tinc ben res aquest home. No sé què és híbrid. Teníem híbrid. De quina zona el tenies? La Gola del Ter, a baix, al Pla. El Jaquer, hi havia molt de Jaquer, pot ser, et sona? No ho sé, això. Ara t'ha fotut. Sí, home, ara, no, no, que hi ha alguns híbrids que durant un temps es van plantant, hi ha un que es diu Jaquer, que no n'hi ha gaire, però... Dedueixo que un híbrid deu ser dos tipus de raïms diferents, empaltats, o què és? No, en aquest cas, un diríem que seria una vinya de segona categoria, per entendre'ns. Ja. O tercera, eh? Era el vi més dolent que poguessis anar a la cara. O que era dolent, allò. Has de pensar que anàvem a Andorra a comprar sucre i aquella ampolla l'omplies del most i llavors tot de sucre d'Andorra allà dintre. En el most? En el most. Ho he sentit mai, sí, això. Sí, esclar, per durar grau. Exacte. Però això és xeptalitzar. Sí, això és la xeptalització. Però que ho sabies, tu, que xeptalitzaves, tu? Eh? No, no sabia que xeptalitzava, però... Però feia alguna cosa. La bota aquella bullia aquella massa. I un dia se la van veure els porcs. Explica-ho. Home, faríem un monogràfic, ja. Se la van veure els porcs, la bota? Les set botes. Totes set botes van sortir, van saltar. Però a veure, jo no sé mai si està parlant de veritat o no està parlant de veritat, no, aquest sí. País. No, van saltar les truges de la cor, van sortir totes, i amb el morro van fer saltar els taps de la bota, i tot vi que rejava, vi que s'anaven bevent, vi que s'anaven... L'endemà al matí, de mig carrer se sentia una bravada de vi, una pudor, i obries el pati... Imagina't, 6 o 7 porcs per allà a terra, mamats. El gos, que es deia Frica, que me'n recordo, la Frica per allà a terra, així. Un festival que hi devia haver aquella nit. Un festival. Porros, això va passar a casa. Molt bé, escolta, veig que la relació amb el vi és sucosa. Estic segur que aquest programa té un temps, però si continuéssim estirant del fil aquí... Escolta, no, jo sé que esteu a punt, jo faré un esforç de professionalitat i intentaré deixar de riure. Esteu a punt d'estrenar un nou espectacle. L'esteu, en fi, bastant. I en aquest nou espectacle el vi també hi té algun paper, perquè passa en un bar, no? Si no tinc mal entès. Com va això? Sí, res, estem a punt d'estrenar-lo, ja tenim moltes ganes, sempre el tram final de qualsevol producció d'un espectacle, el que tens ganes és que el públic ho vegi. Com es diu l'espectacle? Fum. Fum. Sí, li hem posat aquest... Sempre ens costa posar títols a nosaltres, però aquest ens va venir Fum. Com va anar bastant... Sí, i sí, és cert, és un... L'espectacle passa en un bar i en els bars doncs s'hi veu, i aquests els tres personatges, perquè Fum l'interpretem nosaltres tres aquesta vegada, amb d'altres espectacles hi ha hagut altres actors de fora, i sí, es veu, i durant tot l'espectacle doncs veurem, intentarem no veure tant com el que ens has ensenyat, que vam fer per a Girona. Digue'm, perdona. I res, tenim ganes ja d'estrenar-lo, i a més tenim una gira prou... D'aquí no res comencem a girar, i esperem doncs que no parar. Jo, en un programa que dediquem a parlar de les fantasmades que es fan al voltant del món del vi, i després de tot això que hem vist i amb la vostra ajuda i tal, a mi se va acudir que era necessari ensenyar-los a tots vostès, provar-los a tots vostès, que el ritual del tast no es fa perquè sí. I el ritual del tast que alguns fantasmes utilitzen d'una manera fantasmagòrica té una base de realitat. Aleshores jo li vaig demanar al Josep si es disposaria a provar, a donar mostra, que a vegades es poden percebre en tots els vins alguns elements que aparentment des de fora i pels que no són professionals és molt difícil de percebre, que no és fantasmada, sinó que pot ser realitat. Li vaig demanar al Josep si seria capaç d'identificar tipus de fusta diferent en tres vins diferents. Al Josep això no li agrada gens. Mirin la cara que fa i el veuen. El Josep, mira, ara riu una miqueta, però això, el Josep no és gens exhibicionista. I quan jo li vaig demanar això, va dir, home, però semblarà que jo vaig allà a fardar. Jo li vaig dir, Josep, tu ets capaç d'identificar això? I tu què em vas dir? Que normalment sí,
Però bé, no crec que sigui interessant ni important, això, no. Bueno, ell no creu que sigui interessant i important, però jo li he posat una pistola aquí, i li he dit, un ganivet, i li he dit, escolta, ho has de fer perquè la tele és espectacle. De manera que aquí tenim tres vins que els explico ràpidament. Aquests tres vins, el celler Montferran fa tres vins que els són exactament el mateix vi, però que els fa envellir amb botes de roure diferent. Hi ha un vi que està envellit amb roure d'americà, un altre d'aquests tres vins que està envellit amb roure francès i un altre d'aquests tres vins que està envellit amb roure hongarès. Bé, el que es tractaria és de demanar-li al Josep si és capaç d'identificar això. Els roures, en principi, són... Quines característiques tenen? Perquè vegi la gent que hi ha una base d'això, que no és... Bé, alguns donen més notes dolces. Quins? El roure americà dona més metilactones. Bueno, la classe de química ja la farem un altre moment. I els altres van directament marcant sobre aromes no tan evidents, no tan ofenosos, més subtils, més sobre, en diuen, com vainillines, però també mentolats, balsàmics. Quan li he proposat, el Josep em deia, home, jo la puc encertar, crec, 8 de cada 10. I jo li he dit, home, doncs si 8 de cada 10 potser que ho provem. Diu, l'americà l'encertaré segur. Sí, l'americà és el més escandalós a nivell de l'olor, no? Perquè són olors molt dolces, i sempre tendeixen a aquesta nota. Fixa que és un element que es diu whisky lactona o coco lactona, que té molta nota de coco, i això és realment molt, molt evident, no? Amb els altres dos... I entre el francès i l'hongarès? Bé, en aquest cas penso que si és aquesta casa, si és un 2002, això vol dir que ja és un envelliment, vol dir que les botes ja han matisat els tanins, i això farà doncs que sigui una miqueta més complexa triar entre el francès i el rus. Te la jugaràs, però? Sí. Molt bé, hem aconseguit que digui que sí. Per tant, després de quatre anuncis farem això. Mirin, una copa marcada amb una anella verda, una copa marcada amb una anella blava i una copa marcada amb una anella vermella, cadascuna amb un roure diferent. Després dels anuncis, l'examen al professor. Fins ara. De tota aquesta estona de publicitat, el Josep està una mica neguitós, Jo crec que està una mica neguitós, però ha estat remenant i ha estat tastant, i ell diu, jo ja en tinc un. Pels que no hagin vist fa una estona el programa, aquí hi ha tres vins, es diuen Sang Nova, i són tres vins que és el mateix vi, però envellit amb tres roures diferents, americà, hongarès i francès, i es tracta de veure si el Josep Roca és capaç de distingir quin és quin. Està una mica neguitós, Això m'ho fas fer a mi i estaria desmaiat, ara. Pensava que diries, jo ràpid, aquest i aquest. S'ha de triar el roure, S'ha de triar tipus de roure. Tipus de roure. Jo, mira, mentre ell va tastant, jo els ensenyaré a ells quina anella correspon a quin tipus de roure. Això m'agrada molt a mi. Això s'ha fet el mig. Vinga, mireu. Una copa, l'altra copa i l'altra copa. Val. Jo ho tinc clar, Josep. Sí, esclar, tu clar que ho tens clar. Molt bé. Vinga. Bé, aquest claríssim, que aquest segur que és l'americà. A veure, torna-hi. O sigui, l'anella verda sí. És l'americà, sí. És el roure americà. Sí, és el que marca més la idea, sobretot amb nas, Et marca la idea amb nas, dius, Sí. Sí, que és molt més dolç amb nas, agafa aquestes notes com absolutament cremoses, en diuen lactones, i en aquest cas doncs, té una relació a nivell del tacte que té menys. Voleu ensumar? Sí. Com ja, és que em fotria gràcia. És americà, això. Com ho he vist de seguida. Per l'accent. Per l'accent, sí. No l'haig de comprar, No. Molt bé, de moment, no ho sabem, Encara no sabem aquest què és. Aquest americà, de moment, Albert, l'anella verda diu el Josep que és el roure americà. Això mateix, agafa la xuleta que no ens equivoquem. Els altres dos, què hi dius? Aixeca, no et preocupis. No entenc que aquest és el que estaria entre mig a nivell aromàtic, tot i que, esclar, els vins estan ja molt cansats, estan més caiguts del que normalment és habitual per trobar-hi la idea de les fustes, Però aquí, doncs, per mi és el que estaria entremig a nivell d'intensitat d'olors dolces. Aquest és el que està més castigat, és el que està més oxidat, és el que, d'alguna manera, doncs, ha quedat més descarnat.
El vermell? Sí, a nivell del que és la sensació amb nas, és el que té menys intensitat, és el que fa menys olor i que té més balsàmics. Mira, veus? Jo crec que aquest té menys intensitat que l'anterior, l'anella vermella. I això ve lligat a la idea de que el taní de les fustes... L'altre no es cofengui, però l'altre li fot, és fort. Sí, i aquests són més punyeteros. Aquest americà, quan l'ho diu, hòstia, va! Tu no ho trobes, Quim? No trobes més suau aquest de nas, que diu en Josep? Sí, però perquè ho diu ella. Oh, esclar, perquè penses que em faig així ara que dic que sí, perquè ell ho aquest és més suau. És veritat. Molt bé. Comptat i debatut. Josep, entenc que el vermell és el francès. Tu dius que el vermell és el francès. I aquest és el hongarès. El hongarès és el blau i el verd l'americà. Sí, aquest donaria més dolç. Aquest seria més... Normalment, clar, donen més cítrics, més especiats, i aquell com més balsàmic, més lleuger. A nivell d'intensitat del contacte, la fusta sempre és molt més afinat, més lleuger. Per tant, copa vermella, roure francès, copa verda, roure americà, copa blava, roure hongarès. És això? Sí. Aquí està el resultat. No sé si la càmera ho pot agafar, això, o és difícil de fer veure. De totes maneres, penseu que per mi la part més important de la nostra feina, dels sommeliers, és sobretot... no té res a veure amb la idea de jugar... D'espectacle. No, i també amb la idea d'encertar un vi. Entenc que a vegades es prioritza massa aquest efecte, que segurament pot ser com més cridaner, però entenc que de la mateixa manera que en els cuirers no se'ls demana a veure si pot tastar una patata canavec d'una altra patata i no se'ls posa mai a prou. Jo entenc que d'alguna manera el sommelier no és només el que encerta un vi, sinó que la feina està molt més ampliada. Projectar-se a nivell personal sobre un estil o una tria de vins que s'ofereix en el restaurant, de tota aquesta cura que hi ha en el que és la cura de triar el vi, servir-lo, atendre la gent, aquest punt de psicologia aplicada, tot el que planteja el coneixement de geografia vinícola, etcètera, etcètera, etcètera. Tot això, entenc, és molt més important que no pas endevinar una ampolla de vi. Però tu ens has donat uns arguments concrets pels quals tu has encertat aquests tres vins. Això també existeix. I nosaltres necessitàvem ensenyar això als espectadors per contrarrestar les fantasmades. Quina lliçó, quines sàvies paraules. No vull veure mai més olorar una copa de vi. Jo per això no ho faig, jo per això no ho faig, perquè mira que m'ho diuen a vegades, prova aquest, prova l'altre, i endevina, i dic, no vull. A més et diré, el pròxim restaurant que vagi, vegi Gurant, li fotré un mastegot. I tant. No, home, no, que el que volem nosaltres no és això, justament. I senyors, encara que sembli estrany, cap d'aquests tres vins és el d'avui que hi ha a la secció del vi de Josep Roca, sinó aquest altre que ara veurem. You just call out my name. I'll come running. You've got a friend. Bé, el Josep comença a servir el que és avui el vi de Josep Roca. I amb aquests pàjaros aquí ens diran que som garrepes, perquè aquesta ampolleta, noi, què és aquest vi, amb aquesta ampolleta tan petita? És un tokaji. Sis putonyos, oremus. Perdona? D'Hongria. Sis què? Putonyos. Putonyos. Samals, són samals. Què són putonyos? Són samals. Sabeu el samal? Sí. Doncs aquí en tindrem un a la pantalla, us l'ensenyo. Veureu, aquest és un samal. Sí. Que es fa servir per anar a buscar el raïm, que està podrit. Aquest. I que, a més, és el que els interessa. És a dir, és un raïm podrit amb una afectació que en diuen botritis, i que és un podrit que en diuen noble, i que el que fa és extreure l'aigua i concentrar els sucres. I a partir d'aquí fan vins absolutament meravellosos, que ara tindrem la sort de tastar-ne un. O sigui... Aleshores, aquest samal serveix per anar posant aquest raïm podrit i que s'emplena amb un samal, dos, tres, quatre, cinc, fins als que ens van marcant a l'etiqueta, en aquest cas, sis samals, sis putonyos. Sis putonyos. Sí, aquests sis putonyos. Gairebé seria un putonyo per cap, no? Sí, gairebé un putonyo per cap. Estem ja gairebé al màxim dels putonyos que queben en aquesta bota. Com l'oferiu al restaurant? Voleu un putonyo? Això és un vi de postre.
Podrit? Un putonyo podrit? Tinc un putonyo podrit, ara pel final, que us pot anar de perles. A veure, recapitulem. Josep, això és un tokaji. Els vins de tokaji tenen una fama molt important perquè em deien que era el vi de reis, el tokaji. És veritat o no, això? Sí, el rei dels vins. Sí, d'això ve del Lluís XIV. Jo feia ara broma amb aquesta ampolleta tan petita, però és que jo no sé què val aquesta ampolleta, però què pot valer aquesta ampolla, Josep? 70-80 euros. 70-80 euros, i és una ampolla de què? De mig? De mig litre. Bé, aleshores, si no he entès malament, està fet amb el raïm amb botritis, que en diuen. Que és aquest raïm podrit que dèiem que emplenaven els putonyes. I el raïm podrit, lluny de ser dolent, sembla ser que és un podrit noble i com més putonyos de raïm podrit, més bo és el vi. En proporció a una capacitat d'una bota, quan més n'hi hagi, doncs més qualitat, fins a arribar al màxim que és l'essència. L'essència. L'essència de putonyo. De putonyo. Un altre putonyo més. Set. Són set. Sí. Set putonyos és l'essència. Sí. Set putonyos és l'essència. Escolta, i si el tastem, doncs, aquest vi? Som-hi. Vinga. El tastem, sí, a veure sí. Què... A veure. Però d'entrada sembla mel, això, amb la densitat que té aquest vi. Què feu? No sé, però si jo fotia així, jo també soy el mestre. El putonyo velló. Però fixeu-vos que també brilla moltíssim. I fixeu-vos quina densitat, si el remeneu... Hi ha coses, Aquí hi ha coses que floten a dintre. Deu ser els putonyos. No hi ha res que flota, què dius, Carles? 70 no? euros, el d'això? O cap a 80, ha dit. Cap a 80, bueno, és el putonyo ja... 15 euros el puton. Ens sumem, a veure... Al nas trobareu una intensitat molt alta de com cítrics confitats, en aquest taronja confitada, llimona confitada... També jo el trobo espectacular. Aquestes notes de les orellanes és el que per mi predomina més, però evidentment a partir d'aquí cadascú de vosaltres, depenent de la vostra experiència, podreu trobar algun matís diferenciat, però és aquesta línia dels confitats entre els cítrics i les carns, les fruites blanques, el préssec, el albercoc, que després de ben segur notarem també en el paladar. T'estem en boca, t'estem doncs? Sisplau, sí, on te'l vas estar, doncs? Vull dir, t'estem en boca. Ara em sap greu no saber-ne. No. Sí. Jo només sé dir, m'agrada o no m'agrada, sí. Però no... Bueno, ja. T'estem en l'hom d'això. Aquest és un vi que no deixa indiferent, segur. Segur que no. I trobo taronja, Josep. Taronja. Taronja i orellanes, però mel... Bé, aquestes notes com més... més jo poc havia begut mai una cosa així, És molt bo, no? A mi m'ha deixat bastant diferent. Hòstia, doncs el trobo molt bo. No, sisplau. Jo tinc la sensació, una tertúlia amb ampolles d'aquestes i... Ens falta tertúlia. Han de sortir coses grosses, Sí, has d'arribar a animalades grosses, Perquè això vas bevent... Això baixa molt bé. Això, amb un plat, no, impossible, no? Sí, que ho trobarem. Sí. Fixa que la majoria d'aquests vins, quan són els que tenen menys putonyos, ells els fan servir per als foie gras, per exemple, els micuits, aquesta idea d'imagina't una terrina de foie gras amb una confitura de taronja, una confitura d'albercoc, fantàstic. Mm. Per mi seria un albercoc farcit amb un soufflé d'orellanes i amb una salsa de taronja, absolutament reduïda, concentrada, que entenc que serien doncs, alguns dels matisos que trobem en aquest vi i que espero doncs, que algun dia podeu tastar. Molt bé, doncs si alguna ocasió tenen d'acostar-se a un vi d'aquestes característiques, aquest seria un plat que hi podria anar bé. Avui el vi de Josep Roca és aquest que ara veuen. You just call out my name. I'll come running. You've got a friend. Bé, som, com vostès saben, a la taula on hem començat avui el programa i on habitualment fem el tast final del programa. Algú deia per aquí, què és això de la fermentació malolàctica? Això està molt bé, aquesta pregunta avui. Què és la fermentació malolàctica, Josep? Bé, en aquest cas, en el cas del vi blanc que ens pertoca, és aquesta idea de canviar els àcids de la poma verda per als àcids del iogurt. Aquestes notes més de treure la verdor per guanyar crema. Aquest tacte brioix. Nosaltres avui, ja els vam anunciar la setmana passada, que tastarem el Marquès d'Alella Alier, anyada 2006, i en aquest vi d'Alella hi buscarem els làctics, justament això, el iogurt, i també un cert anissat. El Josep em va dir un dia, no, també s'hi poden trobar anissos. Bé, són aromes d'una certa calidesa, que tot el que és la franja mediterrània doncs, sempre doncs, hi pot aportar d'una manera doncs, bastant evident. Vosaltres hi heu trobat mai la llet, el iogurt, els anissos en un vi?
Quim, em mires d'una manera... Sí, sí, no, no, jo us dic ja que no... Que no toques ni quarts ni hores. Però, si, a dins... No, quin formatge que t'hi hagi caigut. Sí, això vull dir que vols dir, nissos a dins, dius, hòstia, m'ha caigut els... Va, portaves una mica. Ara jo estava, amb aquell vi d'abans, he entrat tant que ara estava... A mi em fa por no entrar-hi més aquí, saps? Em fot por no entrar-hi més. Això penseu, aquí si entres no en surts d'això. Mira aquest d'aquí al meu costat com ha acabat. Fatal, fatal. I incorpori també. Vull dir que vigilem, sobretot. Tota la gent que està enganxada en aquest programa. Sobretot. Va, va, tu, mirem d'acabar i marxar d'aquí com més aviat millor. Els de la secta que diuen ells, els actes estan enganxadíssims. Escolteu, teniu dues copes aquí. Ja saben els nostres espectadors que una, la que té el marcat, la que té l'anella marcada, no té res a veure amb el vi que estem tastant. És només per comparar. Creiem que amb la comparació és com és més fàcil de localitzar el que busquem. Si esteu a punt, si vostès estan a punt, anem a buscar llets, anissos, iogurts en aquest Marquès de l'Ella, ara mateix. Vinga, som-hi. Ja vas donar que estàs. Jo avui he perdut els papers per complet. Aquest diu que hi troba la vaca, aquell que és un Torres Casta. Aquí, llet, no. Iogurt, no. No, iogurt, no. Aquí no. No, aquí no. Kèfir, digues kèfir. Aquí no s'hi havia de trobar. No. Ah, collons, jo anava buscant. Aquí no s'hi havia de trobar, això. No, l'altre. És l'altre, home. Aquest altre, aquí. Tu, marxem, va, marxem. Escolta, ja acabem. Escolteu, jo no sé si vostès han notat aquesta referència olfactiva dels làctics que els hem posat en aquest bodegó. Ells tampoc sabem si l'han notat, perquè ja veuen que estan aquí fent la broma que els caracteritza i que, a més, els hi agraïm tant. Però, en fi, li té. I, per tant, esperem que algú de vostès l'hagi trobat. Jo el que haig de fer ara és anunciar quin és el vi que tastarem la setmana que ve. És aquest. Atenció, perquè aquesta vegada n'hi haurà més d'un. És el Chateau Montus. Aquest vi és de Madiran. És de la Provença, això, Josep? No, no, és el sud-oest de França. És el sud-oest de França. I el triem perquè, ni més ni menys, perquè el convidat que ve la setmana que ve va descobrir amb aquest vi, exactament amb aquest vi, el que són els tanins, aquesta espró que donen els tanins. El que passa és que aquest no és un vi relatiu, és un vi relativament difícil de trobar. I, per tant, aquells que, de vostès que no el trobin podran obtenir més o menys el mateix efecte si busquen aquest que em costarà molt de dir. És un vi que es diu Arerunguà i és un vi de l'Uruguai. Tots dos tenen raïm tanat, que és aquest que dona el taní tan aspre. I, per tant, val la pena que intentin fer aquest tast amb nosaltres, perquè estic segur que notaran què és això, aquesta paraula tan utilitzada dels tanins en el vi. Ara ens passa una cosa, i ara era el moment d'acomiadar-vos, d'agrair-vos l'assistència i tal, però ens passa el que ens ha passat en els dos programes primers d'aquesta temporada. Hi ha una trucada que vol entrar i vol dir alguna cosa. I normalment no diuen el nom. Us sembla que bé que doni pas a la trucada aquesta? Sí. A veure què passa. Sí. Bé, senyor, no sé qui és vostè, m'imagino que si li pregunto el nom tampoc no m'ho sabrà dir, però endavant, digui el que vulgui. No li diré perquè jo sóc un espectador, que jo tinc un dubte. És que he anat seguint el programa, sí. I jo veia que això va endavant, i la meva pregunta és, qui és el fantasma? Perquè això s'acaba, dic, esto se está acabando, Paco, i el fantasma d'on està? A veure si m'ho responen, això. I en Xeringuera, aquest noi dels Garrilla, en Xeruminga, o en Xerrunga, aquest noi que bevia tant de vi, dic, aquest noi no para, i vinga bé. Escolta'm, com ho fa per beure tant de vi? Perquè, escolta'm, jo acabo de destapar aquest vinet de l'Ella, sí. I, escolta'm, estic més entabanat, ja no toco ni quarts ni hores, escolta'm, estic entabanat. Vinga, Joan, vamonos, que te estás mareando, tu necessitas
a un médico. Ay, sí, Paco, vámonos al médico. Bueno, váyanse al médico. Gràcies a comunicants. Sospitem tots qui és vostè. Aquest enxuringuera com és que no s'entrompa quan veu tant de vi? Perquè aquest també ha volat, eh? Home, perquè m'ha costat buscar-li, al final l'hi he trobat, però és que estava al fons. Ja. El bus que buscava estava al fons. La vaca estava al fons. Estava al fons i al final l'hi he trobat. Sí. Nois, i jo us haig de dir que sou collonuts. Us perquè no ens coneixes gaire. Ah, potser és això, potser és això. Mm. Jo sabia que avui em gustaria fer el programa i el Josep, amb aquest somriure de ricites que he sentit tota l'estona des d'allà baix, també crec que li ha costat. Jo us vull agrair molt que hagueu estat aquí i que ens hagueu seguit el joc i que hagueu fet de teatre de guerrilla, que és el que tots plegats coneixem de vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Un plaer i, a més, sí, sí. De veritat, hem disfrutat moltíssim. Sí. Eh? Almenys jo encara estic meravellat amb el vi aquell d'abans, que és una cosa que no havia provat mai. Mai, mai. Però que si ara jo algun veu sopant o dinant en algun restaurant i em veuen olorant, que ho entenguin, que sortiré cap calent d'aquí i passaré uns dies olorant-ho tot. No facis el fantasma. No, però és de, serà d'allò, amb si trobo la vaca. Eh? Ja, la vaca. Gràcies, Carles. A tu. Gràcies, Rafel. Gràcies, Quim. Gràcies, Josep, també a tu. Fins la setmana que ve. Tots vostès, al moment d'anunciar-ho, les recomanacions del programa d'avui, que ja saben que són els vins clau, aquests. Està allà baix fotent conya amb els guerrilla. M'agradaria explicar-los què és el que ens ha costat més de fer del programa d'avui. No ha estat convèncer el Teatre de Guerrilla perquè vingués, ha estat convèncer el Josep Roca perquè fes la prova que ha fet de les fustes. Perquè no la volia fer. I no la volia fer no pas perquè li fes por fallar o no fallar, encertar o no encertar. No la volia fer perquè li feia angúnia que semblés que venia a presumir. Just al contrari del que acostumen a fer els personatges de què avui hem parlat al programa, els fantasmes del vi. Però és que, des del nostre punt de vista, amics, els savis de veritat no necessiten demostrar-ho. Ara bé, necessiten un pesat com aquest que els parla que els convenci a fer-ho. El Josep l'ha tingut i espero que vostès ho hagin gaudit. Gràcies, amics. Fins la setmana que ve. Bona nit, bon vi i no facin el fantasma.